Quines diferències has viscut entre els homes i les dones al franquisme? Les dones no podien anar als bars sense els homes i no volien que se pintaren, no volien que se guanyava arreglaren. diners, es portava a casa, la dona els administrava i criava xiquets, feia el dinar. I se pensava que la dona no aprofitava per res, no, que per casar-se, tindre xiquets ja. Al rebre l'educació va influir el gènere? Jo xicotiua, pues, mon pare morí. Jo tenia 4 anyets quan mon pare morí i nosaltres érem 3 xiques i un xic. I ens educaren a tots igual. No, igual. Mai m'han dit que sigui millor ni pitjor. Com creus que ha canviat el paper de la dona al llarg del temps? El paper de les dones pues, han canviat moltíssim. Poden ficar empreses, n'hi ha dones que van a treballar, xics, i antes pues, moltes coses no se podien. Mares i antes, si no era la dona en companyia d'un o una, no ho podia. El sogre o la sogra no podien anar soles al cine. Perquè antes una dona tenia molt de valor. Perquè sabia administrar, sabia el que estava bé. I avui tots som igual. Avui s'ha acabat això, 18 anys, majors d'edat. Ja no es pot, els pares ja no es poden donar consell. I han de fer el que vulguin elles. Jo fa pitjor. Per què? Perquè la dona ara està molt condicionada respecte al treball perquè va doble estressar nosaltres, la dona d'antes. Pues era relajant, ni n'hi havia estressos, ni n'hi havia depressions, això ni existia. Quina creus que va ser la primera reacció dels homes a donar-li a la dona el dret de vot? Donar-li els vots a les dones es pareixia pues, bé, a uns bé i a altres mal. La majoria dels homes es pareixia mal, perquè antes manaven ells. Quins problemes tenia una dona quan es volia divorciar quan vostè era jove? La miraven mal i patien molt per els xiquets, l'home no els donava jornals, no els donava res per xiquets, o passaven molt mal. Era possible avortar en aquella època? Pues antes una dona quan avortava permetit eren castigades i si avortaven pues, les castigaven. En quan ven una que quedava en estado sense ser casada, que naixien poques, la portaven en bandereta pel poble. Home, això ha estat... no era llei, no sé si algú ho avortaria. Quina diferència s'observava entre l'home i la dona en el món laboral? L'home sempre ha cobrat més que la Home, menys guanyava, que tampoc n'hi ha dret perquè una dona si fa la feina igual com un home té que cobrar igual com un home. Ara que treballaven en casa no hi havia fàbriques, hi havia molt poquet. La dona avui en dia ja va més ocupant puestos de treball, que antes això no estava, no eixia tant de casa a treballar fora de casa. Ara la dona ja no se queda en casa per cuidar dels fills, sinó que també treballa per a col·laborar econòmicament en la casa.